Pau Donés li van diagnosticar un càncer de colon als 49 anys. Un càncer és un creixement anòmal de cèl·lules a qualsevol part del cos. L'any 2020, el càncer va causar gairebé 10 milions de morts a tot el món. El càncer de colon és el tumor més freqüent a la nostra població. La majoria de gent que pateix un càncer de colon el desenvolupa després dels 50 anys. De fet, el meu pare va patir un càncer de colon als 79 anys. Darrerament s'ha observat una disminució del nombre de casos en gent per sobre dels 50 anys, degut a la implantació dels programes de detecció precoç. En canvi, s'ha vist un preocupant augment del nombre de casos en gent jove, per sota dels 50. Un diagnòstic de càncer és preocupant, provoca por, tristesa i certa estigmatització encara per part de la societat. En el cas d'una persona jove, encara pot ser més traumàtic. Quan som joves, comencem la nostra vida, estudiem, ens enamorem, formem una família, creem la nostra llar. I tenir càncer pot alterar aquests plans. El càncer de colon pot ser degut a factors de risc ambiental o d'estil de vida. Per exemple, una manca d'exercici físic, una dieta pobra en fruita i verdura o rica en greixos i carns processades, l'obesitat, l'alcohol, el tabac. Se sap que són factors de risc per a aquesta neoplàsia. Per altra banda, també pot existir una història familiar per a aquest càncer i existir alteracions en el genoma que s'hereten de generació en generació. Les causes de l'augment del càncer de colon en joves no es coneixen, però es sospita que els factors de risc que he comentat abans estarien implicats. Malgrat això, se n'estan estudiant d'altres i en el nostre grup ho estem fent, estem estudiant les causes d'aquest augment al càncer de colon en joves. Per exemple, s'estan estudiant les begudes ensucrades. El consum d'aquestes begudes fa 50 anys apenas existia i en els darrers 50 anys s'ha augmentat molt considerablement. De fet, els estudis preliminars estan apuntant cap a les begudes ensucrades com un dels factors de risc important per aquest augment de casos. El càncer de colon es pot prevenir i curar. Afortunadament, la majoria de pacients es diagnostiquen en una fase primerenca de la malaltia i això augmenta les probabilitats de curació. Els tractaments actuals inclouen la cirurgia, la radioteràpia i la quimioteràpia i han augmentat molt la seva eficàcia en els darrers anys. A més, tenim el programa de detecció precoç, que està orientat a la gent més gran de 50 anys i que s'ha vist que és molt eficaç per detectar aquests tumors. També tenim l'exploració del colon o la colonoscòpia, que es pot utilitzar en aquella gent que tenen un major risc per aquest tumor, com per exemple la gent que té antecedents familiars. I també es pot utilitzar per extirpar les lesions primerenques. En resum, si millorem la nostra dieta, fem exercici i evitem alcohol, tabac i possiblement begudes ensucrades, ajudarem molt a prevenir l'aparició d'aquest tumor.